Aquests dies penso molt en el col·legi. Recordo que la mestra ens va preguntar un per un que què volíem ser quan fossin grans. I quan va arribar el meu torn, jo vaig dir que volia ser feliç. Jo volia ser feliç. Diuen que va ser John Lennon, que quan era petit ell va dir que de gran... Hòstia, jo voldré ser feliç, no? Doncs no, no va ser John Lennon. Vaig ser jo. Jo vaig dir que de gran volia ser feliç. I no sóc feliç. Santi, jo vull ser feliç i amb tu no ho sóc pas. Vull ser feliç i no em puc casar. No em puc casar i menys amb un notari. Hòstia, jo no em puc casar amb un notari. Ho sento.